benvinguda, Carme Ruscalleda. Molt bé, gràcies. T'agraïm també molt especialment la teva presència aquí. Abans parlàvem de referents, saps que ho ets? No, saps que ho ets? No. Tots sumem, tots tenim un referent i ho ets de moltes dones, però pel teu discurs com a dona, com a cuinera, com a xef i sobretot per professional. I crec que això és una cosa molt important en un dia com avui, perquè aquest discurs l'has tingut sempre, l'heu tingut sempre, i no fa falta que sigui el 8 de març del 2021 perquè sigui palès. El que sí que és important que avui, en aquest 8 de març, doncs hagin pogut fer un gastrodona. Permeta'm un moment, només pel tema de la temperatura, perquè... Perfecte. Sí? Perfecte. Molt bé, doncs. Que bé que no falla. Ens relaxa bastant més, no? Ens relaxa bastant poder-nos treure la mascareta, tot i que potser no podem mantenir aquella proximitat que a vegades hem tingut i que recuperarem, ben segur que recuperarem. Som mediterranis, eh? Sí, i ens empeny les ganes a vegades de la proximitat. Carme, no sé... En aquest escenari que ens reuneix, Estrella, la cuinera que va aconseguir més estrelles Michelin i que segueix brillant amb un discurs lúcid i clar allà on va. Carme Ruscalleda, benvinguda a Gastrodona. Moltes gràcies. Bé, merci per convidar-m'hi, naturalment. Ja sabeu que a mi m'agrada xerrar i m'agrada xerrar de la meva feina i del que sento i del que m'emprenya i del que em motiva. Per tant, porto unes imatges que m'ajudaran a construir aquest discurs aquest dia d'avui que tant sacseja el món, jo penso que cada vegada més, però serà important quan no calgui un dia de la dona. Llavors haurem aconseguit alguna cosa, però mentrestant aprofitem-lo i procurem doncs, dir coses. Aquests som totalment inconformistes. Bé, començarem aquestes imatges. La primera imatge és Sant Pol de Mar. Jo sempre he defensat que depèn allà on naixem, ens modula el caràcter. És allà on aprenem a expressar-nos, a relacionar-nos, aprenem a parlar i aprenem a menjar. Per tant, aquelles coses que aprenem de petits ens acompanyaran tota la vida i realment, a banda de que hauran modulat aquells sabors que haurem après en viu i en directe perquè no ens colin una cosa que tenia els papers de defunció amb regles, sinó que les recordem fresques, també en aquests coneixements aprenem que el món és gran, que el món és divers, quan som capaços doncs, de conèixer altres cultures. Bé, la meva història jo penso que és coneguda. Jo sóc filla d'una família pagès i comerciant. En aquesta família jo ho demano, m'agradaria fer una carrera artística. Era un moment que les nenes no ens preguntaven què vols ser quan siguis gran. Ara hi ha una sort. Ara jo penso que ja s'ha conquerit una batalla sense fer-la i és que crec que no hi ha famílies que si tenen nens i nenes no diuen al nen què vol ser quan siguis gran i a la nena no li pregunten, sinó que tots dos es formen amb les mateixes capacitats, fins i tot l'escola és de nois i noies, i tots tenen l'oportunitat per escollir aquell treball professional que els crida. A la meva generació això no passava, es formava més els nois, les noies se'ns formaven per casar-nos i seguir a l'home. Jo sí que vaig dir que m'agradaria fer una carrera artística, a casa els hi va semblar que ho trencava tot, per això varen modernitzar la botiga, i en aquesta botiga vaig tenir una gran sort, perquè a casa també criaven bestiar, criaven porcs, i el pare va tenir la idea que perquè fos, doncs, tingués més tirada d'oferir carn fresca de porcs criats a la casa i, evidentment, elaborats. I allà vaig rebre una formació de tocinaire i el porc, jo sovint he dit que em va convertir en una persona feliç, perquè jo treballava perquè tocava, però el porc em va obrir la ment a fer el joc que feia ara la Carme Piques, no? A posar-hi altres carns, a posar-hi altres fruits secs, a posar-hi formatge, a sentir la por de si venia algú i em comprava i pagava, naturalment, i que tornés i renyés. En canvi, era tot el contrari. Per tant, aquesta botiga va ser ben bé l'embrió del que després va anar passant. La vida, ho sabeu, la vida et va conduint. La vida et va presentant uns trens que t'hi embarques o no t'hi embarques. De fet, en aquesta botiga, quan ens vàrem casar, jo em vaig casar amb el nòvio de tota la vida, un veí, Antoni Balam, que avui ens acompanya, i la botiga dels pares ja hi vàrem donar la volta. I li vàrem donar tant la volta que vàrem fins i tot crear el desig i ja planos per posar taules a la botiga. Volíem servir esmorzars tardans i berenar sopars.
pas. Però l'atzar ens va visitar, aquest tren es va parar davant de la nostra porta i vàrem poder comprar, pel mateix que valia aquelles obres a la botiga, un hostal que era al davant mateix de la botiga. Això realment va canviar la nostra vida. Jo penso que els reptes, proposar-te fer una cosa nova, és el que et dona corda. Et dona corda, naturalment, si hi creus. Et dona corda si t'il·lusiones. Ara, quan ens hem creuat amb la Carme Piques, hem dit, home, el no mandra. El no mandra és bàsic, i més en aquesta professió, el no mandra. Érem dos joves en aquell moment, de 36 anys, que vàrem tenir clar que no pararíem taula a la botiga, que pararíem taula davant del mar. Davant del mar, no tocant nosaltres un producte marí, només tocàvem un producte carni. Dos joves de 36 anys que ja portàvem a l'esquena 20 anys treballant. Vam començar tots dos a treballar 16 anys. Per tant, érem dues persones curtides, que sabíem a què ens llançàvem i que, evidentment, hi volíem posar el nostre segell i la nostra personalitat. I penso que la gastronomia, la cuina, ens permet una llibertat a un preu molt alt de fer-ho a la teva manera. I aquesta llibertat de fer-ho a la teva manera et realimenta en operar i a continuar treballant. Però el món és gran i evidentment amb les xarxes socials, amb tota la tecnologia, cada vegada és més petit. Abans m'explicava una meva àvia que una seva amiga va anar a Madrid i va semblar que anava a la lluna. I ara, en canvi, fixeu-vos, ja em sembla molt que és un japonès que està buscant 20 persones que l'acompanyin, que els invita per fer-hi un viatge. Ha canviat. Tot és molt més a la vora. Tot ens podem cercar una recepta de l'altra punta del món i ensejar-la a casa. Per tant, que bé aquesta globalització, que bé que sapiguem passar-la pel sedàs i ben entendre-la. Perquè, esclar, hi hem hagut de posar ordre. Ara ja no només hi ha productes de proximitat, ja no només hi ha productes de quilòmetre zero. Hem hagut de numerar els aliments. Enumerar els aliments d'un producte de gamma 1, que és aquell que ningú ha tocat, és aquell que els peixos tenen escata, és aquell que els pollastres tenen plomes i tenen sang, i els vegetals tenen sorra, per arribar ja a consumir gamma 6. Una gamma liofilitzada que no pesa, que pots viatjar a la Lluna. Tot això tenim al nostre abast. Totes aquestes games per triar i, evidentment, per exigir la traçabilitat i la qualitat de cada un dels aliments. Som el que mengem. Ho defenso plenament. Els devoradors i els devorats. I no els devoraràs només un pollastre, sinó també una pastanaga, un enciam. També s'ha hagut de nodrir, també hem d'exigir aquesta qualitat. I us he de dir una cosa, els que l'alimentació troben que és un acte banal, que només s'aturen i posen benzina i no s'hi fixen, els enganxarem a fixar-s'hi en què hi ha un producte que ens correspon per cultura, per la salut. Per la salut enganxarem aquell que no s'hi atura. I en aquests moments que tots hem estat confinats, quants no han descobert que tenien un talent que no sabien que tenien, que era l'hora de cuinar? Quants no han estrenat aquell aparell que tenien guardat, que el va cagar el tio o el van portar els Reis i no l'havien estrenat? Quants no han descobert que tenien al voltant uns mercats amb productes vius i ha arribat a la seva taula uns sabors que o no recordaven o fins i tot no coneixien? Per tant, per la salut convencerem a tots aquells que els sembla que la cuina tot és parlar de l'artifici. Per què és important aplicar idees? I les idees és el que us deia, la idea és aquella llibertat que et dona corda de fer-ho la teva manera, que et retroalimenta. Però el més important de les idees és portar-la a terme. Naturalment que quan tens una idea vols triomfar, però si la idea és una pífia i fracasses, d'aquell fracàs has après molt. Jo sovint faig coses fins i tot amb escoles de primària i de secundària. Jo els dic sempre, quan digueu una idea, porteu-la a terme. Primer, evidentment, feu aquell tast mental, no? Feu aquell tast, ensegeu si allò pot funcionar. Però si no funciona, no cal que t'ho apuntis, perquè te'n recordaràs sempre. Ara, si funciona, nota-t'ho, perquè potser moltes vegades diràs, ostres, varen fer un dia una cosa i no vares anotar-t'ho. Per tant, porta les idees a terme perquè encara que no sigui el que buscaves, sempre hauràs après. Per què ens barregem, ens globalitzem? Perquè les cultures sempre sumen. Jo quan era petit, als anys 60, van venir tot una llau d'andalusos que van arribar al Maresme i ens van portar tots aquestes sopes fredes tan interessants, els gazpachos, que van entrar a les cases nostres i semblava una revolució menjar una sopa freda i de tomàquet i tan amanida. I ara, en aquests moments, les meves netes ja els sembla que tota la vida l'hem menjat d'aquesta manera, l'estiu una sopa freda.
gènere. I en canvi no. Ve un moment que arriba, qualla i evidentment l'abraces com a cultura. I naturalment, cultures que s'estan fent un forat a la nostra societat, com és la manera d'entendre una cultura japonesa, una cultura asiàtica o una cultura americana. Totes van deixar petja. La clau és que dins aquesta globalització mantinguem i estimem la nostra. Sempre podem bussejar i mesclar, però hem de protegir extremadament la nostra per no perdre-la, perquè evidentment ens n'hem de sentir responsables. I en aquesta responsabilitat i en aquest aprenentatge, en aquesta globalització, som capaços d'atrevir-nos a fer tallarines no només de pasta, per exemple, amb tinta, sinó tallarines de propi producte, tallarines purament vegetals, i treure cada vegada més l'essència del marisc, amb coccions més curtes, amb coccions més vives. Aquest és el coneixement i la tecnologia i la ciència que tant ens està ajudant. O la famosa amanideta de Mercader, que tant als anys 70 va sacsejar aquella cuina i li va donar una volada que, fixeu-vos, no para de circular aquella amanida de favetes, embolcallar-la amb un caneló finíssim d'aigua de mar i jugar amb gustos doncs, de mostasses, d'alls negres. El minimalisme de semblar ben bé una taca blava al plat. I en canvi, dins aquest minimalisme, que sigui l'emoció quan ho portes a la boca. Abans parlàvem de l'estètica, importantíssima l'estètica. És importantíssim cuidar-la, però el més important és que en aquella estètica, quan arriba a la frontera de la boca, que és on hi ha totes les capacitats organolèptiques, no et decebi, que no es quedi només en la foto. No fem una foto, fem un plat, volem que sigui subtil, però volem que arribin al teu intel·lecte per la emoció dels sabors. I, evidentment, tot aquest treball, totes aquestes idees portades a terme, tot aquest repetir quan una cosa no surt bé, no es pot fer. Tot aquest camí sense gent que estimi la casa, que estimi la filosofia, que discuteixi totes aquelles idees que posa sobre la taula, que sigui capaç de treballar més enllà del que és un contracte de treball. Així farem camí. Acompanyats de gent que realment sui la camiseta amb molta, molta estimació. I aquests maleït 20, que tots ens hem quedat tan aturats, que tots hem mirat tant des del terrat la lluna, i que la lluna sempre ens porta lluny, aquells camins que els que haureu vist que la Mediterrània fa un camí de plata, ens ha de portar a voler somiar que això passarà. Això passarà perquè aquella frase famosa castellana de no hay mal que 100 años dure ni cuerpo que lo resista, això és així. La humanitat n'ha passat de més dures, de més sèries, que ha abolit molta població. No tenien els coneixements que tenim ara. Per tant, siguem capaços de creure, de ser obedients, d'acatar el que ens proposen. Per què ens en sortirem? Perquè aquesta lluna torna a sortir cada dia com surt el sol. Posem-hi aquesta il·lusió, cultivem-la aquesta il·lusió, perquè és la clau, evidentment, de tot. I siguem capaços de mirar més enllà d'una pantalla tàctil, més enllà de mirar aquest mòbil que ja sembla que el tinguem enganxat al cos. Sapiguem mirar a través d'aquestes mascaretes i veure si aquella persona que ens segueix riu o plora. Sapiguem mirar qui pateix, sapiguem mirar qui necessita ajuda. Sapiguem mirar més enllà d'aquesta tecnologia que veiem a l'altra punta del món. Hi ha una imatge que em va quedar gravada i us explicaré, és ben bé una emoció de fa més de 10 anys. Era una campanya publicitària, una parelleta joveneta, asseguts davant d'un parc natural preciós, on el sol queia, estava ben bé en el crepuscle, estava caient el sol. I tots dos, cadascú, sentadets, amb la seva maquineta, tothom, amb les seves xarxes controlant i contestant. I el sol anava caient. I ella aixeca la vista i fa, oh! Se n'adona, i el toca i amb ell mira, i ell fa, deixa'm, i continua. I ella mira, i ell continua, i ella fa, clac, i li envia. I llavors ell ho rep i diu, oh, mira, i ella li diu, mira. I és que és això el que ens passa sovint. Tenim tantes coses, tants inputs, rebem tantes coses de tot arreu que no veiem potser sovint coses que tenim tant a la vora. Moltes vegades de cultura local que és senzilla, que ens pot donar una sortida de ser originals, de ser diferents. Hem d'apostar per ser diferents. Perquè, evidentment, que la nostra societat moderna va encarrilada a consumir productes de cinquena i de sisena gamma i buscar productes detox, que ens mantinguin en forma, productes que venen realment sanitzats i ja preparats. I ens oblidem
del valor d'un pa, d'una llesca de pa, d'una llesca de pa meravellosa, que d'un pa, quan es va, ja emociona, només amb un fil d'oli, un pa que envelleix bé, que no es converteix ni en un xiclet ni en una arma de defensa. Per tant, han de conviure aquesta gamma primera, aquesta gamma del pa bàsic bo, que fa olor d'aliment, evidentment, amb els productes més energètics i més detox que ens puguin presentar. Perquè una taula, treballem per una taula. Una taula pot ser, doncs, una taula electoral, com aquest diumenge al Barça. Pot ser una taula petitòria. Pot ser una taula de negociació, que tanta falta ens fa. Però nosaltres tenim taules d'emocions. Qui s'acosta a casa nostra i ens tria de la llista que hi ha d'aquesta competència que, evidentment, ens ha de posar les piles, els hem d'emocionar a la taula. I a aquesta taula nostra els hi hem de fer recordar coses del passat, els hi hem de descobrir coses que seran del futur. Aquest altar és el motiu del nostre treball, no fallar aquesta taula. Per no perdre en va el mot gastronomia. La gastronomia és l'excel·lència de les coses del menjar. I avui dia que tenim a casa nostra joves que s'han format a les escoles, que tenim el producte d'aquell productor, tant si és de muntanya, de corral o de mar, que treballa realment estimant el que fa. Home, no podem fallar al client. Evitem la mandra. Evitem, vinga, va, amb menys també passa. Evitem-ho. Aquell menys és més, en aquest cas no. Sempre aquell detall més, sempre serà més. Tant a la cuina com a la sala. La sala realment és aquell equip que es dialoga. És com un teatre. El pols és la cuina, és l'obra, però hi ha, doncs, evidentment, els actors, el teatre, l'escenari, és la sala. Aquesta és la comunió de la gastronomia. I tenim les eines, la capacitat i el talent al país, ple d'homes i de dones. Evidentment, aquest és un discurs per tots, per ells i per elles. En un món que no anem, abans en parlàveu, no? Les xarxes estan importantíssimes. Expliquem-ho. És clar que sí que hem de ser-hi. Ho hem d'explicar i ho hem de comunicar. Aquesta és la porta. Ho hem de comunicar com hem de saludar al matí quan sortim al carrer i hem de saludar la papeta. És com saludar el món. Saludar el món i explicar què passa a casa teva, què sents, què t'interessa, què estàs comunicant. No us ho perdeu. Naturalment, som el que mengem, som el que pensem, som el que sentim, som com ens movem. Cuidem-ho, i més en aquests moments. Ens estan alertant que no només hi ha la pandèmia del Covid, sinó que hi ha una pandèmia psicològica. I tenim molts números de tants mesos aquí derrotats, de no poder treballar, com volem treballar, com podem treballar. Per tant, hem de cultivar aquest què mengem, què pensem, com ens movem, què sentim. Per posar en valor la diferència dels brots. La diferència de les espècies, la diferència de la manera de menir, la diferència de casa nostra. Naturalment que hem d'estar informats de les tendències del món, però hem de passar per aquell talent personal, per ser diferents. Si som diferents, serem originals. I cada un, en el lloc que hem nascut, cada un som diferents. Per tant, el valor està en la diferència. La diferència d'homes i de dones. Aquesta és la globalització. Aquest és l'interès bàsic en el món vegetal i en el món animal, sens dubte. Perquè ningú ens va dir que seria fàcil això. Ningú ens va dir que seria fàcil. I qualsevol temps passat va ser millor, n'hi ha que diuen, no us ho creieu, qualsevol temps passat va ser pitjor. Perquè quan la meva tia, jo era un tap, i em deia, si moro i no hi ha plaça per tornar al món d'home, que no m'hi vulguin, jo vull una plaça d'home. Jo deia, què diu la tia? Clar. I quan em vaig fer gran ho vaig entendre, clar, perquè la tia, com havia nascut, i li havien posat una motxilla, i en aquella motxilla li havien anat posant coses, la casa, la canalla, la viram, clar. Clar, és que és això, i en canvi, fixeu-vos, els nois i les noies alliberen aquestes motxilles, les parelles formen família, ja no et toca a tu només cuidar de la canalla és de tots dos, la casa és de tots dos, què vol dir que m'ajuda a què? Per tant, aquí hi ha un creixement grandíssim, grandíssim. Evidentment que la tia, si ara tingués un túrmix a la mà, es tornaria boja.
i avui dia que tenim tanta tecnologia, jo no entenc com hi ha qui diu no té temps de cuinar. Home, potser és que no li interessa. Per tant, al cap i a la fi, els professionals no cal, perquè per això ho hem elegit lliurement aquesta professió, però sí que el món domèstic no hem de parar de dir posa la cuina i la nutrició a la llista de les coses interessants de la teva vida. Perquè a banda de salut, a banda de bon rotllo, a banda del món gourmet, formaràs aquella canalla que està creixent a casa teva i que quan es facin grans podrà triar de tot el ventall de possibilitats que hi haurà per menjar. Moltes gràcies per convidar-m'hi. Naturalment que poso en valor el talent femení. El talent, s'ha dit avui aquí a l'escenari, el talent no té gènere. I avui dia que les dones ja no hem de demanar permís als homes perquè el banc ens deixi treure una targeta de crèdit, com jo també havia patit. Ara això ja no passa, ningú ens veta, ja no hi ha restaurants que no vulguin contractar dones, això ja no passa. Dones al poder, estimeu la feina i poseu-hi tot aquest talent que us acompanya de sèrie. Jo no puc dir res més, no puc dir res més, sinó que agrair, Carme, la teva presència aquí avui. Vas dir vindré, i vindré per militància, sí. I a més, aprofitem la benentesa, de veritat que sí, de tot cor. Volia afegir a tot això que has dit tu, que fa poc et van donar un premi de cultura, i tot això és cultura, és, i el que has explicat aquí és molt més que cuina i gastronomia. Amb la Carme Gasull, la Meritxell Falgueres, que avui han estat al nostre costat, el Carles Sitjà, que va escriure i va creure en aquest projecte de Gastrodona. Amb la Rosa Bel, que és la nostra persona de producció, que us ha trucat a totes una per una. I a l'Alexia Gustau, que és la nostra persona de disseny, que ha fet aquests dissenys, a part de tot l'equip. Hem de mantenir distàncies, però les que us heu quedat, sisplau, la Carme, la Diana, l'Eli, veniu a fer aquesta foto i un brindis, perquè, Carles, un cop més, gràcies a tu i a tot DAM, aquest equipàs que teniu, que ha cregut en el projecte, en Miquel Campà, un test, que és l'altra persona que és aquí, crec que el discurs de la Carme va molt més lluny del que volíem fer avui. Sí o no, Carles? Sí, sí. Bueno, la veritat és que ha sigut espectacular, aquest final ha sigut èpic, una ponència preciosa, jo la recomano a tothom del sector. Per nosaltres havia sigut una jornada preciosa. D'alguna manera aquí a l'antiga fàbrica ha sigut un plaer poder compartir aquest esdeveniment amb tots vosaltres i fer aquest petit homenatge d'alguna manera, no? Donar visibilitat, doncs, a totes les companyes del nostre sector. No? És un orgull per nosaltres i un final així, doncs, espectacular. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Carles, i aquest equip de DAM que ens ha ajudat tant. Carme Gasull, ha sigut un gran plaer. Meritxell Falgueres, un gran plaer. Carme Ruscalleda, de tot cor. Veniu, mantinguem la distància, però veniu. Rosa Bel, puja també aquí, sisplau. Totes aquestes, i moltes més que no hi poden ser, són dones de l'equip, dones que han estat avui al Gastrodona, i les dones, manteniu, perquè és una foto, ja ho sé, és una imatge, però l'alegria de poder comptar amb tu i totes elles és doble. I l'Alexia, que no la veig, allà està, el disseny, l'equip i tota la gent que no es veu a fora d'aquí. Que jo, si em permeteu, brindaré amb vosaltres, perquè aquest Gastrodona i el Miquel Campà, que el tenim allà darrere treballant, és una mica el que preteníem en aquesta festa, que fos un esdeveniment únic, diferent, singular, i que gràcies a totes ha pogut ser possible. De veritat, de tot cor. Gràcies. Emotiu i emocionant. Carme, gràcies. Salut. També. Salut. Rosa Bel, Alexia Gustau, les germanes, la gent, Meritxell, i gràcies especialment no només a Estrella Damm, sinó també a Vilajuïga, a Indagama, a Parlem Telefonia, a Castell i a la Boqueria, que ens donen el seu suport, a tota la gent que avui hem parlat, productores, elaboradores, les dones del món rural, les que, com tu i com totes elles, la majoria han nascut de la terra i que cada producte que avui ha estat aquí sobre la taula és gràcies a elles. També, les que no hi sou, hi sou. D'una manera o altra, aquest Gastrodona ha sigut per totes vosaltres. Estrella és nom de dona i avui les dones han sigut les estrelles. Gràcies.